Avui tenim doble visita, doble entrevista, encara que no ho sabien, cadascun dels convidats que tenim avui es pensaven que venien de solos, que venien de ser protagonistes, i no sé com s'ho prendran, però bueno, hauran de compartir aquest protagonisme. Com es presento? Doncs parlar amb ells serà parlar de cultura, de teatre i de dames i vells. Suposo que amb un d'ells segur que el reconeixeu per la veu, i l'altre, no sé si el reconeixereu per la veu, però us puc garantir que està darrere de molts projectes de la cultura tarragonina. Ja se m'estan queixant per aquí, així que els dono la benvinguda a Rafalet i a Eloi Isern. Benvinguts. Aquí ens hem d'aplaudir nosaltres, no tenim pressupost, eh? Sí. Bravo! Bravo! Hi ha una gentada aquí fora, però... Sí, la veritat és que estem molt bé. Després sortim. Com esteu? Bé. Bé. Bé, ja està. Contents d'estar a les golfes. Moltes gràcies. Rafalet, t'he dit Rafalet. Sí, sí. Està bé? Està bé, vale. Està bé. De nom i de cognom, Rafalet. Sí. A mi m'han dit que et digui així i jo et dic així, eh? M'han batejat com a Rafalet i ja està. Perfecte. Eloi, començo amb tu perquè he dit que estàs darrere de la cultura tarragonina, perquè és veritat. Perquè d'alguns projectes. Procedo a leer currículum, que és públic, eh? Vull dir, està al seu Twitter, a part he fet un copia pega del Twitter, eh? Director de Vis de Vanadi. És correcte? Efectivament. Què em pots comentar? Estàs content? Sí, molt, clar. Vis de Vanadi és la meva escola, l'escola de molts tarragonins de teatre, i és un llegat que em deixa la Mercè Cerdà, que és la gran senyora darrere de la cultura tarragonina. Per tant, sí, estic molt content. Seguim. Director dels Pastorets de la Golfa Tarragona. Què vol dir això de la Golfa i aquest copyright? La Golfa és... Per cert, és més antiga que el programa. Sí, però bueno. La Golfa és una companyia de teatre que va agafar els Pastorets de Folch i Torres, els va fer durant molt de temps, i després li van encarregar a Josep Bargalló, l'antic conseller d'Educació, que en fes una versió tarragonitzada. I la Golfa, des de fa 30 anys, em sembla, més de 30 anys, representa els Pastorets de Tarragona, que són els Folch i Torres tarragonitzats. Membre de Tornavis Teatre. Soc membre i fundador de Tornavis Teatre. Però no hi ha competència entre Tornavís i Vis de Vanadi? No. Gens ni mica, perquè... Ho pots dir, eh? No, gens ni mica. De fet, ens ajudem moltíssim. I Vis de Vanadi és la nostra escola i això ho repetim fins on faci falta. I productor a la Sala Trono? És la meva feina. Sou productor a la Sala Trono. Llavors, tens vida social... No. No, però... Va, aquí el Rafalet em diu que no, jo t'anava a preguntar, no sé, el tema vida social, el tema sexe, no sé si tens molt temps per això. Això no toquem, això, eh? Si ens dediquem... De l'Eloi, tema sexe, no. No? És que si ens dediquem al teatre és perquè sabem que aquesta feina, si ens dona alguna cosa, és sexe. És que és així. Però... Satisfactori, sí. Ah, vale. Vols que ho provem sota la taula, ara? Després. Després, vale, fora de càmera. Rafalet. Bueno, jo faig dames i vells dos dies a l'any, això vol dir que de sexe no anem bé. Però bueno, escolta'm. Bueno, tens temps, marge per... A Tornavís no em deixen entrar. Per algun motiu en especial? Que no sigui l'edat, però ho podem tornar a parar. Què vol dir l'edat? L'edat pel cul. Ah, val, vagis, per això, vale. Llavors, a part d'aquests dos dies a l'any, què fas? No, jo no faig teatre, jo no... Jo faig dos cops a l'any dames i vells i jo estic de cuiner en una residència, en la residència Ponent. I allí? Això és una pregunta. Allí folles molt? Me l'ha tret. En sèrio, que volies preguntar això? No, però ja que l'ha preguntat, pots contestar. No, jo em dedico a cuinar. Hòstia, que fort, eh? No ho hagués dit. Què vol dir això? No ho sé, no... Pues sí, em dedico a cuinar. Soc un dels cuiners, som dos, doncs jo en soc un. I què t'anava a dir? A mi, clar, el Rafalet, que tot això ho he de dir perquè no està aquí i ni ha vingut perquè no pot, però tot això ho ha liat la Sílvia Petit. Perquè li vaig dir, hòstia, passa'm el contacte d'Eloi que vull que vingui. I em va dir, hòstia, per què no portes algú també de dames i vells que segur que et dona molt joc, perquè hi ha molt bon rotllo. Hi ha molt bon rotllo? És mentida, no? Ja... És mentida. El que passa que de cara a públic... Doncs, ens ho fan fer així. Sí. Ens ho fan fer així. L'Oriol ens obliga a fer... L'Oriol és el jefe, no? L'Oriol, ell va sempre. De guai, de hippie, però en realitat estem putejats bastant. Sí. Ho diem aquí perquè estem a les golfes, però... Sí. Un saludo des d'aquí a l'Oriol. Sí, Oriol. Sí. No, això t'anava a dir... et reconeixen? Per la veu? Per la veu, sí. Sí, de veritat? Sí.
A més, és curiós perquè a algun lloc te'n vas a comprar o qualsevol cosa, i algú que és, lògicament, que veu de Masivells, inclús a la feina hi ha hagut gent que m'ha dit: i aquesta veu? I és la veu, em coneixen per la veu. Que jo crec que potser ets una de les... Jo puc fer malament, sí, tan malament com vulgui, però... que em coneixen per la veu. És igual, no sé qui ets, però la veu. La veu, sí, sí. 23 anys fent, sí, de Masivells. Enguany 23. Sí, sí. Hòstia. Vaig entrar que no tenia ni la regla i mira. I encara no la tinc. La menopàusia. Ja... Hòstia, i d'aquests 23 anys, alguna cosa que recordis, que diguis... Tot, cada any es va recordar. I això no sé... Realment, a Dames i Vells, cada any sempre hi ha alguna cosa. Sempre. Sobretot me recordo fa 10 anys... Que vaig entrar jo. Emociono, que es va patar l'oi... Els clients que li van portar el Pinedo, que crec que van sobrar... També va plorar el Pinedo. Sí, home. Ah, sí. Molt sentimental, ell. Sí. No havia llorat. Doncs no, cada any és molt xulo. La veritat, enguany ha sigut molt emotiu, perquè el Blasquez, bueno, pues Franco li va dir que... Adiós muy buenas, però bueno, cada any és molt... T'ho pot dir l'Eloi, cada any hi ha alguna cosa. Sí, anècdotes, totes les que vulguis. I a més, aquelles anècdotes les anem repetint... Cada any. Any rere any... Bueno, com els iaios, no? Sí, és literalment és això. Te'n recordes? El representa, que va dir el pis, i això. Sí, sí. Tota la... sí. I Dames i Vells no teniu nom, no? Bueno, ell és l'Eloi, perquè es diu Eloi, però a part és l'Eloi. A part? Bueno, no. A mi de tant en tant me diuen Tòfola. Tòfola? Sí. Ah, bueno, perquè clar... Explica'ns d'on ets, perquè jo li he preguntat innocentment si era del Serrallo, i quasi se'n va. I dic, bueno, faig l'entrevista només amb l'Eloi. No, el que passa que, bueno, jo sóc de la part alta. Llavors és com de dir... No, molt de la part alta, pare, molt. Molt, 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 molt. I amb pedres al Pla de la Seu que porten el meu nom. Sí. Sí. No, però jo sóc de la part alta. Llavors jo, el meu avi, en poc descans, hi va obrir el Tòfol amb la meva besàvia. Aquí ja ha tirat una promo, eh? Aquí ja... Ja hi ha publicitat. Patrocini, ara, clar. Ara hauràs de parlar amb la teva família perquè patrocinin... Bueno, doncs patrocinarem. Sí? Cuidado, que queda gravat. Sí, una altra cosa, no, però quartos, el Rafalet, també. Sí, molts, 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 me'ls gravaràs. Ara, i tu d'on ets? Jo soc de Tarragona, Tarragona. Però Tarragona, Tarragona, què vol dir? Jo vaig néixer a la presó. Veus? No, si hi ha... No és normal. No és normal. Tu només has de veure la cara. De què? La barba i després la cara. La barba aquesta, sí, sí. Que sóc xenòfobs, ara. Aquí als golfos. No, vaig néixer al costat de la presó, al barri de la presó. A l'Avinguda Andorra és, diguéssim, el meu barri de la infantesa. I ara, canviant una mica de tema de Dames i Vells, que després tornarem perquè tinc unes cosetes preparades. Eloi, si em poguessis definir... No, si poguessis no. Defineix-me la cultura tarragonina amb una paraula, ara mateix. Pots marmota, rajar, eh? Marmota. Marmota, per què? Em pensava que seria algú pitjor. M'has dit una paraula. No, però per marmota, què marmota? Perquè tenim, jo crec que tenim, la gent que ens dediquem, una miqueta la sensació del dia de la marmota. D'intentar-ho, frustració, tornar a començar, intentar-ho, frustració, tornar a començar. I amb Ricoman no ha canviat, això? No, digue-ho, no. No, no. Jo puc parlar a nivell personal i de tot el que visc dia a dia en la meva feina... Però si parlem de perspectiva de com ha canviat la ciutat, hem canviat molt des de fa 6 anys. Bueno, sí. Cuidado. Bueno, tenim un carril bici. Tenim un carril bici. per anar d'un teatre a l'altre, però no, perquè no. No, perquè justament no van poder per anar d'un teatre a l'altre no van poder fer-ho. Se'ls hi va acabar la pintura. El vermella. Sí. Vale. Però bueno, tenim un carril bici, això no pot dir tothom, eh? No, per favor. No. Agafeu el patinet? Sí, jo sí. Sí? De veritat? Sí, alguna vegada l'he agafat. I què tal l'experiència? Perquè la meva molt dolenta. Si cada vegada que l'agafo, quan em surt allò que el mòbil t'avisa del que pagues, dic, ja no el torno a agafar mai més. Ah, per... Pel preu. Clar, sí. Sí, home, és que és caríssim. A més, n'hi ha que van més lents del normal. Clar, com més lent va, més temps trigues a arribar al puesto. Jo crec que ho fan un bon aposta, per favor. Sí, sí, molt malament. Rafalet, encara que tu no siguis del món de l'espectacle, quina valoració en faries, igual tu, de la ell. Cultura? Sí? Sí, igual que ell. A més, mira, fa poc vam fer l'obra, o sigui, l'obra de teatre, l'èxit de la temporada, a la plaça de Braus, a la TAP,
I, bueno, a lo millor haguéssim agafat un... Jo, particularment, ho hagués muntat en un altre lloc, no? En quin lloc? Si a Tarragona no tenim llocs buits. No, al Teatre Tarragona, vull dir, jo què sé, en un altre lloc, no sé. Que va estar molt bé, eh? Però, ostres, falta aquella cosa que jo... A mi m'agrada molt el teatre. Llavors, com a espectador, s'ha d'agrair molt perquè la cultura a Tarragona, el que és la cultura teatral, la promou la Sala Trono. I no és... No hi ha respectat. Veritat, eh? Cuidao, eh? No hi ha respectat, però considero que si no fos per la Sala Trono, Tarragona culturalment, teatralment parlant, estaria morta. No, és si no és respectat, és una evidència. Jo crec. Bueno, és molta feina, no? Vull dir, el Negrier, que és el director, té moltes coses clares i una de les coses clares és... Portem una programació setmanal de setembre a maig i després fem un festival. I això, mal que ens costi, perquè ens costa moltíssim, perquè s'ha de lluitar contra viento i marea, jo crec que és la nostra feina, no? Tot i que la Trono no és només una sala de teatre, vull dir, produeix teatre i té molta més activitat, però tenim clar que una cosa que ens connecta molt amb la ciutat i que la ciutat ens reclama és que hi hagi programació cada cap de setmana. I això crec que és el que hem de fer. Ara que parlaves d'espais, jo us vaig veure, aquest de Santa Tecla, al Palau de Congressos, per això de la pluja i tal. Què tal, al Palau de Congressos? És un any raro en general. És un any raro en general. Perquè... Hòstia, però és que de Masivells s'ha de veure al carrer, no? No només al carrer, perquè també s'ha vist el carrer enguany de Masivells. Jo crec que de Masivells s'ha de veure amb el públic que li pots donar una patada sense voler. O volent. Sí, no, ella amb la violència és... Jo, sí, soc molt violent. I les senyores que hi ha a primera fila, si puc, els hi pego amb la polla. Però... Sí. Així, a distància, perquè et sobra, no? Sí, bueno, perquè centímetres i centímetres, sí. Per fer servir. No, no, i... Si tu ara mateix mires sota la taula, llavors ho comprovaràs. Amb les rodetes sí, de les cadires... Algú m'estava arrossant, sí. Però pensava que era... No, és, sé. No, és que amb la rodeta m'estaves xafant. Amb la rodeta de... Escolteu, i alguna vegada heu tingut alguna... Anem a dir, altercado amb algú del públic? Jo, personalment, no n'he viscut cap. Jo tampoc. En 23 anys, mai? No. Tret de la querella aquella famosa de la crema de l'Undergarín? Sí. No! Felipe V. Palito. V. Palito. Felipe V. Palito. Felipe V. Palito. Tret d'això? Però tampoc. O sigui, amb el públic en directe, no. No. I, clar, a banda de tot allò que es va muntar quan vau cremar la foto del rei... Internament, hi ha alguna cosa que tinguéssiu preparada que no heu fet perquè us hagin dit no? O us hagin donat algun toc d'atenció? O sempre heu fet el que us ha donat la gana? Sí. Sempre hem fet el que... Sempre hem escrit i dit el que ens ha donat la gana. Sí? Mai sí. Heu tingut alguna autocensura, eh? Vull dir, per part vostra de... No, això no ho fem. És a dir, jo crec que des que estem nosaltres... No nosaltres, verem. Suposo que quan van començar... No sé, això... Fa 500 anys. Va. Sí, però ara no sé, no, inclús quan van començar, no sé si hi havia, clar, el 75, van començar el 82, no? Mm-hmm. Correcte, el 82. No sé si aquí hi havia alguna cosa d'algun filtre o alguna i tal, però no. Nosaltres, ara mateix, bueno, no. Bueno, però llavors l'Oriol, vull dir, no, políticament incorrectes. I quan prepareu el text? Perquè, clar, és molt actual. És a dir, potser a vegades poseu alguna cosa que ha passat potser el dia anterior. Clar, el text és viu. Enguany, després de la primera funció, vam detectar que no dèiem res del volcà de la Palma. Correcte. I ho vam posar l'endemà. Vam dir que aquí falta alguna cosa. I a més vam acabar l'última funció i en aquell moment detenien a Carles Puigdemont. Vaja. Sí. Que bon. Si no, suposo que també hagués sortit. També hagués sortit. Però el text el fem un mes abans. O sigui, un mes abans de la tecla, ens reunim, no? Llavors les parelles es decideixen les parelles, llavors fem Tarragona, Catalunya, Espanya, Europa, el món i el clero. Mm-hmm. Llavors es reparteixen els temes. Ara m'han dit pel pinganillo, perquè jo ho dic tot el que em diuen, que li acabes de donar un viatge a la càmera, així, amb la teva expressivitat. A la meva? Que... Sí, sí, a la teva, ara, a la teva, pare. Pare, de no fer-me sé si boicot. Era vostre o no. Mira, si es veu bé i tot. Pare, ja de fer-me boicot. Quina gràcia. Quina vergonya. No, perquè m'ho han dit... Perdó, és veritat. Vale. No, tranquil. Jo no, no vinc més. Pel pinganillo aquest d'aquí. O fixeu la càmera bé a terra o no vinc més. Que quedi clar. I si parlem dels límits de l'humor, on està el límit? Vosaltres, aprofitant que estem parlant de Damas i Vells, hi ha algun límit? Jo penso que no. No? A més, m'ho pregunto, jo sóc la persona més políticament incorrecta del món mundial.
I jo, si me'n puc riure d'algú, me n'enric. I se distingi molt bé quan és un moment de riure i quan no és moment de riure, no? Però jo és que me n'enric de tot. Dels calvos, dels baixets... Sí, sí. M'encanta perquè el Rafalet està, sí, assentint, simplement. Clar, perquè ho pateix. Clar, perquè també se n'ha fotut de mi. Llavors, doncs això, jo crec que el límit, amb el tema de l'humor, el límit se'l posa amb cadascú. El que a tu t'agrada sentir, el que no t'agrada sentir, llavors ho limitaràs. Jo ara aquesta pregunta li faré al Rafalet, però és sobre tu, Eloi. Perquè clar, jo a l'Eloi no sé per què em dóna la sensació de que és una persona molt sèria. Bueno. Jo vull que em digui realment com és l'Eloi Isern. Perquè és veritat, no? És una com persona... Com s'expressa i tot, sembla una persona molt sèria. Molt correcta. Vale? Molt? I no és perquè estigui aquí, perquè jo si arribo sabia que bé no vinc, eh? Així, però... ho sento, eh? No, no, però és una persona molt, molt correcta. No s'extrapassa mai i bueno, és un catxondo de la vida. Sí, sí. Però t'ho puc dir jo com t'ho poden dir tots. Però catxondo literal. Sí, sí. Sí, sí. No, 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 no. És molt graciós. Molt. I el Rafalet, Eloi, com és? Uf. No cal. Bueno, ja està, música, això, no? Música, sí, música. Si ha passat el música, temps. Música romàntica o alguna cosa. Sí, no sé si... sí. Oh, igual, posa, no. Posa música romàntica, per favor. Vinga, aquesta busca de tècnica. Algo. I alguna declaració o alguna cosa... Òscar, ponme romanticismo. A ver, bajamos los focos. Un poco de música ambiente. Aprofita per posar aquí el del tòfol. Què tòfol? Aquests moments... El patrocini. Si no... Quina veu? Ja se sent la música o és que... No, jo t'estic sentint la veu. Ah, ep. Ara. Què et puc dir del Rafalet? Què et puc dir? El Rafalet... darrere d'aquesta façana de malote, després ensenyarà el braç. Quin braç? A l'esquerra, el que jo conec. És, jo el definiria com... diré dues paraules, eh? I les dues s'han de prendre amb el significat sencer. Ui! És un bon amic. És un bon amic. La paraula amic... Pues pren tot el significat en el Rafalet i és bon o molt bon amic inclús, perquè tu veus allò i dius, hòstia, això és impenetrable, tio que et girarà la cara la primera que pugui, i després és que després no, després un tros de pa que porta un pic a pic als assajos i si t'acull a casa i és molt bé, molt bé. És de les persones que potser em va fer més respecte quan va entrar de Masivells i després potser és de les que millor m'hi porto. Alguna cosa a dir, Rafalet? Li vols dedicar tu algunes paraules amb ell? No, ja m'he dit que sóc un catxondo. No, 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 calla, calla, ara em poso sèrio. Què podria dir de l'Eloi? Oh, no manda. Bueno, que és molt bona persona. Sí, ara és que ara m'he posat molt tendre. Ara l'abraçaria i tot. Mira com toca el piano. No, no, ja ho sé, ja ho sé. Aquesta nota no era la... No, però sí que és cert que sempre intento buscar amb l'Eloi aquella complicitat, inclús actuant. Alguna vegada heu fet de parella? Sí. Sí o no? No? No, encara no. De parella no. De parella no. De parella però no. Si mires els vídeos, sempre hi ha... bueno, no sé. Alguna... Hi ha aquella alguna diagonal, cosa. Aquella sí. Diagonal es marca. Sí. Sí, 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 sí. I a més a més, inclús... fora del que és el tema d'estar actuant, sempre busco l'espai aquell per poder riure amb ell. Perquè és el que et dic, és molt, bueno, no sé, em fa riure molt, molt. I això jo ho aprecio molt d'una persona. I ell és dels que més em fa riure d'homes i vells. Hòstia, ara m'hi fixaré, tota aquesta connexió. Però podríeu fer-vos parella, no? Jo no sé si ho resistiria, però jo també ric molt amb el Rafalet. No sé si resistiria fer de parella amb el Rafalet. Jo, a més, enguany, mira, enguany hem rigut amb una cosa molt, molt, molt graciosa, que ell, el seu text, que ara et podria dir el seu versot... Digue'l. No, no, ell. I el que feies, sisplau, els moviments. Eloi? Sí, sí. Espanya és tuya. Deia... És que els hi feia molta gràcia, no ho entenc. Ah, aquí tinc com una cadira per no haver de fer que estigui assegut. Fa 7 mesos per capritxo i abans no fos massa tard, de cop me va picar el bitxo d'anar-me'n d'excursió a mar. I des de dins de la sonda, tot just antes d'aterrar, qual sirena de la mar, vaig trobar amb aquesta meuca en forma de calamar.
Fa molta gràcia, perquè si tu et muntes damunt d'un coet el tanca. Després apreta, que dius que apretes. Després fa la marxa, que dius quina marxa. I després tremola. La primera, no? L'únic... Aterrizaje. No, però l'únic que té el coet és que tremola. I ja està. I el Fermí reia molt. Reia molt. I com aquestes, moltes. Se n'en foten de mi. No, però això és bo, això és bo. Sí, clar, ens ho passem molt bé, això que dèiem. Vale, després d'aquest moment romàntic molt bonic, moltes paraules boniques, gràcies, anem a rajar una mica, no? Perquè clar, tampoc heu dit res, pues sí, ara mateix políticament incorrecte. Què opineu de Ricoman? M'ha agradat molt. Ricoman, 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 te quiero. Molt bé, jo crec que heu fet la radiografia perfecta de Ricoman amb aquest Dames i Vells d'enguany. Dóna més joc Ricoman, o creieu que donarà més joc Ricoman? El poc que li queda, crec que potser podreu fer un any més amb ell, crec. Que Ballesteros? No, Ballesteros donava més joc. Uf, políticament Ballesteros donava molt de joc. I jo crec que el joc que pot donar Ricoman, que és més la persona, aquest senyor, okay, trobo que Nandros l'apretem poc, aquest senyor, pel fet de ser un senyor gran... que a mi em desperta molta tendresa. Jo crec que això ho apretem poquet. I políticament no sé si ens donarà tant de joc com el Ballesteros. Vull dir, el carril bici el podrem apretar fins al punt fins on el podrem apretar. Bueno, fins on arriba el carril bici, perquè és que no en faran més. Llavors, fins aquí. Clar, perquè amb què us en fotíeu de Ballesteros? Encara no... De tot. De tot, no? Enguany l'alcalde deia un versot que estava molt bé, que deia, aquests versots són d'altres anys quan manava el Ballesteros. Doncs... és que aleshores ens en reiem d'això de Ballesteros, del Parkinson amb el primer, del Mamotreto de la Sabinosa... Bueno, clar, és que té molts anys... Del jardí vertical. Clar, que encara surten coses de l'època de... Coses que de tampoc s'han solucionat encara, però bueno... No, suposo que és com això, veurem. Jo crec que de les coses que no s'ha solucionat mai, a part d'acabar la catedral i acabar la Sagrada Família, és el pàrquing de Jaume I. Jaume I continua estant igual. Increïble, la catedral, eh? Sí. Catedral falta una torre. I és xula. I és xula igual. Igual. Sí, igual de xula, però... I tant. Vale. Aquesta pregunta, em podeu dir? Us pregunto, quina obra de teatre representaria millor la situació política actual al govern de Tarragona? Pot ser una obra que existeixi o us podeu enviar, us podeu inventar un títol. Seu, amb tot això, no? Que hi ha aquest pique, que els comuns els van fer fora i ara està manant Ricoman Junts per Tarragona, Pinedo Trànsfuga, des d'aquí un saludo, i aquesta cosa, no? Els socialistes també hi... Jo crec que, més que una obra de teatre, me'n vaig del meu ram. Vamos. Podria ser La Isla de las Tentaciones, el que passa. Cuidao que Pinedo em va dir que havia Salseo, però no em va voler dir quin Salseo. Hombre, si hi ha Salseo, Tarragona és un poble. Saps, explica-la. No, i tant, què vol dir? Jo no sé res. Dona peixet i mira'l. Jo no sé res. Bueno, tu ho has llançat. Ahí lo dejo. Quien lo quiera coger... Es que seguido del bolle. Que se lo coja. Llavors ahí lo dejo y... Rafalet, i tu? La vida de Brian. Jo crec que La vida de Brian és potser més encertada. Sí, és allò que és... Bueno, no ho sé. I per tancar secció Dames i Vells... No sé si us veieu capaços de dedicar-nos a les golfes dos versos. Ara mateix, ara, ja. Com pot ser tan desgraciat? Si en mi no et gastes ni un duro, que els dies que tinc la regla m'hi fa posar un tap de suro. Espera, és que estic intentant rimar alguna cosa amb les golfes i no em surt res. Música ambiente. M'encanta perquè el Rafalet simplement està esperant-te. Ves si n'estem aquí de bé, que tots dos estem en solfes perquè ens han convidat en aquest programa que es veu que se diu Les Golfes. Bé, compreu. Ui, m'encanta. Doncs aquí tu m'has portat. Em vas dir, vine i disfruta. Tu què et penses que sóc jo? Una tonta o una puta? Què? Mira, disfruta. No, està és un xiste molt fàcil. No, està molt bé. Per favor.
No li agrada, no li agrada. No m'hi agrada gens. Pot tallar això? Bueno, si us ve al cap abans d'acabar el programa... Ja vomitarem alguna més. Va. Acabem amb un test divertit i és per saber si sou tarragonins de veritat. I de la part alta. Per favor. Aquesta crec que és fàcil, però bueno, la vida de fer és la típica. Chartres o vermut? Chartres. Chartres. A part m'han dit que... L'Eloi m'ha dit... Jo no bec res, només bec Chartres. Bueno, perdona, és que també diguem-ho tot. Jo he arribat a la ràdio i el primer que m'han dit és si vols cervesa. Clar, perquè... I llavors jo he dit no bec, perquè és veritat, jo no bec. Però llavors el Rafalet ha dit... És veritat, només bec Chartres. Chartres, sí, el que vulgueu. Vermut no, doncs no, i menys. Si jo us dic, heu de seguir la frase, misericòrdia era... Prostituta. Tota. Perfecte. La vida. Va, Far, m'encanta perquè és com... Quarto mil·lenni ara mateix. Sí, sí, la música aquesta és... I a part ho heu dit tan sèrius, tant tot. Aquesta música és... Escolta. Benvinguts a... La nau del misteri. Amb Sebastià Darbó i Eloi Isern. Fumant el seu cigarret, mira el més enllà. Avi! Perdó, m'he expressat. Tu vols un omni? Tu vols un omni? Vale, Carnaval o Setmana Santa? Setmana Santa. Quina diferència hi ha. Sí, per això. No, vale, Carnaval, vale. Carnaval. Vale. Setmana Santa, I tant. No, no, pregunta el per què. Per què? Setmana Santa. Per què no, per què? Perquè jo he sortit durant molts anys i realment és, trobo que és... bueno, és la Setmana Santa, està molt lligada a Tarragona, exactament igual que el Carnaval, però jo sóc més del Carnaval de anar a passar-ho bé. Jo particularment no m'agrada la ploma. No, bueno, clar, no hem entrat a matisos. No, no, clar, clar, hi entrarem després. Però a mi m'agrada el que és el Carnaval. Si la rua se't fa pesada, per així dir-ho. Sí, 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 que m'agrada, eh? Vull dir, i realment li estan donant un cert nivell al Carnaval de Tarragona espectacular, eh? Totes les... Però et quedes amb la baixada del Pajarito. Sí. Sí, també, també. Va, l'última. També heu de seguir la frase, eh? Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins, què tenim avui per dinar? La merda que et surt de dins. I què? Com t'has quedat? Home, me'n podeu dir bé, no? Que aixecarem. Vale, venga, va. És un versat del Rafalet que el digui ell. Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins, què tindrem avui per dinar? Espineta amb caragolins. Ja t'ho dic jo. Toca, peron. Ah, molt bé. És que com que no estem al ball... No, no, no. Aquest interruptus. Vale, la setmana passada va venir el conseller Pinedo. I jo, cada vegada que ve algú, els dic que em facin alguna pregunta pel proper convidat. I el senyor Pinedo, dins del seu friquisme, em va dir que preguntés l'any, la data de fundació de Tarracó. Però això sí, va dir que si ho endivinàveu, sense cap pista, ens convidava a l'equip i a vosaltres a una cervesa. A un Chartres. Bueno, si és un Chartres... Bueno, venga. Fundació de, fundació bueno, de Tarranco. Bueno, sí. Oh! No s'han pillat. Bueno, no, és que el tècnic és no, tantos, eh? No, és que han dit no sé què del mòbil, però és que em pica l'entrecuix, saps? Sí, se'l guarda. Clar, jo, Eloi, si vols et rasco des d'aquí, perquè clar... Sí, aviam si em pots fer el favor, és que la punta la tinc irritada. No ho sé. Té molts anys. Molt, sí. Tarragona té molts anys. És més vella que... Que l'Anapeu. Jo diria Tàrraco, va, segle III. Després jo, de Crist. Jo m'ho dieu i jo no tinc ni idea, eh? Abans, per jo diria que és abans. Sí, bueno, sí. Sí, abans. No, no, sí, sí, no, jo diria que abans, abans, sí, sí. El que diuen per aquí? He dit després de Crist perquè és el costum. El segle 3 abans de Crist. Sí? 3 abans Mira. De Crist. Sí. Ho he encertat? Sí. Ho he encertat? Sí. No! Bravo! Bravo, rabo! Ui, conseller, bravo, rabo. Conseller Pinedo. Li puc enviar missatge sí, a conseller Pinedo? Sí, sí, efectivament la teva càmera és aquella. Conseller Pinedo, no bebo cerveza, però bebo un Chartres per l'equipo. Chartres. Que menys. Amb petó inclòs, home, eh? Home, clar. Val, i ara senyor dit... Pinedo, càmera. Jo vinc amb ell. Jo sí que bec cervesa i Chartres. I lo que surga. I lo que surga. L'aigua del florero. Vale, ara m'heu de dir vosaltres una pregunta per la propera o proper convidat, que no sé qui serà, eh? Hosti, que difícil. Oh,
Clar, si haguéssim vist l'entrevista del senyor Pinedo, sabríem la resposta supercorrecta sense haver de fer aquest estranyiment de cap. No, crec que no, no la va dir. No eh? Està... Ah, no, no, ah, no, no, no la va no, dir. No, no. Vale, vale. Pues, aviam, no sé. En podem fer dues? Sí, i tant. Vale. En quin any s'acabarà el Jaume primer? Hòstia, era complicat. No hi ha resposta correcta, perquè no sabem. En quin mai, any, mai. En quin any desmuntaran la Bastida? El pàrquing vale. Jaume primer? Una bona pregunta. Cap un tirri coman. Jo què puc preguntar? No ha de ser una pregunta rotllo trivial, eh? Pot ser qualsevol cosa, eh? Mira, la Gemma Polo, per exemple, que va ser la primera convidada, sí, va fer la pregunta de com t'agrada cuinar les llenties. Ah, anàvem per aquí. Ah, quina gràcia. Clar, és que el Pinedo va soltar la seva fricada de turno, però vaja. Han de ser preguntes divertides. Vale. Només per saber si encaixo amb la següent persona que vingui. Vinga. Quin és el teu home ideal? Vale. I si respon correctament, cita garantida. Perfecte. I a part, jo puc parlar molt bé de tu, eh? Moltes gràcies. Ja coneixes tot sí, el que hi ha sota. Rafaleta està pensant. El sofregit de l'arròs? Li poses tomaca? Epa. I la resposta correcta, per tu, quina seria? Depèn. Vale, depèn. Dejamos en stand-by. Vale. Per si hem de fer un arròs. Si és... Bueno. Jo ho deixo ja. Lo deixo. Lo deixo així. Abans d'acomiadar-vos, no sé si voleu explicar alguna cosa, si us ha vingut al cap algun per sot. Ja estan els dos. És que rima amb golfes, perdona que et digui, és molt difícil, eh? Golfes? Amb què rimes, golfes? Amb moltes. Vinga, diccionari, diccionari invers. Golfes, golfes, moltes. Golfes, moltes. Olfes, que acaba amb olfes. Sí. Golfes. Golfes. Bueno, doncs, pues, no sé. Toca per on? Per on, per on? Sí. Mireu-se la meva dama, quina llufa s'ha fotut. De tan pudenta que n'era, m'ha fet perdre la salut. I així podem estar hores i hores sí, dient sí, sí, versots. Podem estar hores i hores. M'encanteu. Rafalet, Eloi, moltíssimes gràcies per venir. Espero que us hagueu passat bé. Molt bé. Molt. Esteu convidats a venir quan vulgueu. Si algun dia estic jo per aquí i voleu entrar directament i fer el que us doni la gana. Ja passarem. Ja passarem. La pròxima vegada em comprometo a tenir xar 3. Bueno, pateixis. Potser no podem començar el programa, és possible, però... Ens hem de veure un dia amb el conseller Pinedo fent un xar 3, no? Ah. Home, li has dirigit un missatge... Home... Això que... jo faré tall, etiquetat. Per lo menos que em contesti. Jo ara diré una cosa, que no es pot dir això. Digue-ho, en què programa us encanta aquestes coses? Podeu dir el que vulgueu. M'ha de contestar un correu al senyor Pinedo, que no me l'ha contestat encara. Bueno, si digués jo els correus de l'Ajuntament que bueno, no contesten. És que a mi em va fer un coitos interruptus, que és la cosa que més ràbia em fa quan treballo. Però un correu personal o de la feina? No, de la feina. Jo li vaig fer un correu, que me'l va contestar. Uh-huh. Llavors jo li vaig tornar a contestar. Fins a 3 vegades perquè no em contestava. Ja està. Eloi Rafaleta, abans d'anar-vos-en, votaríeu a Ricomà les pròximes eleccions? Sí. Si es presenta amb el seu eslògan en música, com va fer la Maria Mercè Martorell en la seva època, jo sí. Ricomà apunta. Potser. I la música quina és? Ricomà, te quiero. Ricoman, si es presenta amb això... Home, és el ritme, és el ritme, és el ritme. És el ritme. És la cançó de... Ricoman, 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 te quiero. Si es presenta amb això, com l'ha de guanyar. Com l'ha de guanyar. Ni a mi cau bé. És molt proper. Sí, tu el coneixes personalment? Sí. Sí, tots. Sí. I és una persona molt propera. I això realment a Tarragona, jo crec que al tarragoní li agrada. Que l'alcalde sentir, perquè no deixem de ser una ciutat amb ànima de poble. Ah, això sempre. Això sempre. Doncs Eloi Rafalet, moltes gràcies per venir. I us he de dir, personalment, i jo crec que parlo per moltes tarragonines i tarragonins, que de veritat que hi ha gent que espera, a part de tot un any perquè vingui Santa Tecla, espera tot un any per veure-us a vosaltres, a les Dames i Vells. Així que, felicitats, que siguin per molts anys més. D'aquí 2 anys, Tacle d'Honor. Sí, sí, així sí, no em passa res, sí. Quina gràcia. Quina gràcia. Quina gràcia. Sí.
sí. Doncs res, moltíssimes gràcies per venir i que vagi molt bé. I ara ens anem a fer un xerres, no? Molta merda. Que demà és el dia de la Hispanidad. I tant, per favor. Tot a celebrar. Sempre tot. Tot a celebrar. Doncs pues moltes gràcies. Gràcies. Bona nit.